producte ens dona singularitat, és un producte que de moment només es fa a Viladecans, que a més és un producte de molta qualitat, a nivell gastronòmic, en aquests moments el xerri s'està utilitzant molt amb la cuina, i per altra part també és un producte que ens està ajudant a treballar amb aquesta línia de generar un espai d'innovació amb la nostra agricultura, d'aconseguir fer els aliments que necessitem per menjar al costat de casa. Una vegada l'has tastat, te n'adones de la personalitat que té, el seu gust, la seva textura, la seva dolçor. No és gens àcid. Tomàquet no és una hortalissa, no és una verdura, és una fruita. Quan agafes el tomàquet i el combines amb vainilla, amb canyella, ostres, queda boníssim. Quan fes un gelat de tomàquet amb una miqueta d'alfàbrega, queda boníssim. Aquest any tindrem a la vora 20 establiments de la ciutat que oferiran el tomàquet cherry segons les seves condicions d'establiment i la seva pròpia oferta. Pues des de l'any 70, que també va haver un canvi també de cultius i d'invernacles que no n'hi havia, doncs va ser com es van començar a plantar doncs, els invernacles i aquests tomàquets, diferents tomàquets. Però ara últimament doncs, han agafat una varietat que és el tomàquet, aquest xerri de pera, que el que té ell de diferencial i que és el més bo i que és més dolcet que altres, perquè estem aquí amb unes aigues dures que no són molt bones, però en canvi pel tomàquet són ideals. Per què? Perquè surten més dolços. I aquest és un producte, que aquest tomàquet, doncs dona una vendibilitat de 6 mesos, o sigui, des del mes de maig fins al mes de desembre tenim producció d'aquest tomàquet cherry.